Ara continues fent gimnàstica? Sí. Sí. Vaig començar als 5 anys, però amb la gimnàsia artística. I després, doncs, als 10 o 11, vaig deixar-ho i em vaig apuntar a aquesta. I què et va fer deixar-ho? Què vas dir? Ah, això és molt avorrit, nah. Em feia bastanta por, la veritat. Perquè els aparatos aquests eren, no sé, no m'agraden, m'havia caigut moltes vegades. I què li diries a algú que ara mateix estigui pensant, doncs, en iniciar-se en aquest esport? La gimnàsia aeròbica és més per exemple, la gent que és arrítmica, per dir-ho d'una manera. La gimnàsia aeròbica no té res de problema, perquè no és ball en concret, saps? És com passos bàsics, com dir-ho de manera. No sé. Però déu-n'hi-do també les acrobàcies que fan fer, no? També. Es fan cosetes, eh? Sí. Jo crec que es fan cosetes. Que també has de necessitar coordinació per fer molta els salts. Molta coordinació, flexibilitat... Sí.